Ens trobem a l'estació d'esquí nòrdic de Lles de Cerdanya i ara una mica el que farem és explicar totes les característiques d'aquesta estació. Lles té dues característiques principals que jo crec que la fan diferent de moltes altres estacions. Per una banda té el refugi del Cap del Rec, un refugi on et pots quedar a dormir tant estiu com hivern i que et dona la possibilitat d'aixecar-te enmig d'aquest panorama impressionant i començar a fer activitat. Això crec que és molt important. Per altra banda, la possibilitat d'ajuntar, de començar a esquiar a Lles i anar fins a l'estació d'esquí Arança, o entrar a Arança i vindre fins a Lles. Això ens dona que podem dir que l'estació de Lles disposa de més de 50 quilòmetres per practicar esquí nòrdic, el que la fa el domini més gran de tota Espanya. Tenim circuits de raquetes, un dels circuits de raquetes que puja més amunt, arriba fins a la Tosa plana de Lles, a 2.900 metres. Vaja, jo crec que és una estació molt completa. A Lles tenim diferents tipus de gent que ens ve a veure. Es diferencia molt la gent del cap de setmana a l'entresetmana. A l'entresetmana el que més tenim són grups escolars i llavors també el que ve és gent que es dediquen a entrenar, que tenen els dies lliures entre setmana, que són molt bons esquiadors i clar, aprofiten situacions com aquesta. És una estació molt àmplia i bons es venen. Això és el que tenim bàsicament entre setmana. Al cap de setmana tenim, sobretot, tenim famílies, tenim grups d'amics, tenim la gent que s'allotja al refugi, és molt més divers. El que està clar és que entre setmana, al cap de setmana, no tenim aquests grups d'escolars, però sí que tenim grups d'amics, famílies, sobretot, que venen a provar una mica allò de la neu i que busquen gaudir de la neu en un entorn privilegiat, com podeu veure, i sobretot poc massificat. D'on ens ve el client a Lles de Cerdanya? Bé, és molt variat. Bàsicament és clientela catalana, tot i que tenim llocs com, per exemple, el País Basc, Navarra, que també ens visiten molt, però bàsicament és catalana. Dins d'aquests catalans podem dir que ens ve tota una part molt gran de l'àrea metropolitana de Barcelona, però també tenim un tipus de clientela molt més local. Dins d'aquest món local podem dir tots els esquiadors de l'Alt Urgell, de la Cerdanya i del Berguedà. Quina és la situació ara mateix a Lles? Perfecte, immillorable. Podem dir que és dels millors moments de la temporada. Ho tenim tot obert al 100%, amb una neu bona, sobretot amb sol, però també amb fred, que ens permet mantenir molt més bé la neu. És el moment per vindre. Em dic Albert Vilana, vinc de Montellà, d'un poblet d'aquí al costat, i avui és un dia fantàstic per gaudir de l'esquí de fons. Bon dia, sense vent i temperatura de la neu perfecta. Així que aprofiteu aquestes condicions. Bon dia, soc el Bernat, vinc del poble d'aquí sota, a Lles de Cerdanya. Soc corredor de la Real Federación Española de Deportes d'Invierno i avui estem aquí entrenant a casa per preparar les curses que venen i que està perfecte. Us convido tots a venir aquí. Soc la Griselda Ribas i aquests són en Genís Gai i en Jonathan Tarifa i avui teníem un dia de festa i hem decidit venir, ja que feia bon temps, a provar d'esquiar. És el primer dia i de moment no ens hem trencat res. Doncs em dic Rai Sunyer Rius i estic aquí de monitor a l'estació d'esquí nòrdic de Lles de Cerdanya. I avui és un dia fantàstic amb les condicions meteorològiques i el fred que fa és una bona neu y el sol ens fa disfrutar del día súper bien, súper contentos. Hola, buenos días, mi nombre es Víctor Silva y estamos en la estación de Lles, disfrutando de un día fantástico después de estas últimas nevadas, con un grupo de escolares y vamos, disfrutando de este gran deporte que es el esquí nórdico. Vienen de Barcelona, ¿vale? Que ahora se trabaja con grupos de escolares, ahora con varias campañas y estos días aprovechamos pues, para disfrutar y que aprendan y cojan unas nociones de lo que es el esquí nórdico. Soc la Leire Fonollosa, de l'Institut Escola Rec Comtal de Barcelona, de Trinitat Vella. Estem participant en l'esport blanc escolar de Barcelona. Hem vingut amb el curs de quart A i quart B per participar de les classes d'esquí de fons. Avui, amb un magnífic dia, fa molt sol, fa calor, els nens ja venen equipats i és una gran oportunitat per ells perquè els recursos no ajuden gaire en el barri on estem i si no fos per aquest programa no podríem participar. Un missatge final pels que estiguin veient aquest vídeo? Doncs convidar-vos a vindre a Lles amb esquís, amb raquetes, amb trineu, a fer un àpat al restaurant, veniu, és el millor moment.